gran noi, sí que t'ha agafat fort. Què? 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 Què, just? La funcionària, la consola. És que t'ha embruixat o què? No, només ho ha fet per ella. No, i tant que no, no, no. I tant. Si jo et farem companyia fins al traspàs. Guaita, li ha tocat la palleta més llarga. Sí. La resta ja és muntanya amunt. Deuen estar a punt de passar la ratlla. De veritat, no us la jugueu per tan poca cosa. Per tan poca cosa? Totes aquestes obres d'art són poca cosa? A hores d'art i amb la guerra perduda, sí, a l'est, sí. No hi fem res aquí, tres persones, m'entens? Amb un que s'hi quedi, ja n'hi ha prou, Matí. El president Companys ha abandonat el mas camí de la frontera, juntament amb el que quedava del seu govern. Tarradellas, Pissunyer i Espert. Però no ens ha de passar res, oi? Ells no han fet la guerra, no ha disparat ningú. A més, això ens empara. N'estàs segura? Diu clarament que som aquí per fer el traspàs de les obres d'art al cap de les tropes nacionals que arribi al mas. Deixa clar que la nostra missió és la salvaguarda d'aquest patrimoni i demana que se'ns tracti amb respecte i consideració. Ja sé el que diu aquesta carta, Consol. Ja ho sé.